Som aquí al Matí de Catalunya Ràdio, falten 5 minuts per 8:45 i ens acompanya aquí a l'estudi el president de Foment del Treball, Joaquim Gall. Gai de Montellà, com està? Bon dia. Molt bon dia. Gràcies per... Vostè va dir el mes de juliol en una entrevista que la independència de Catalunya ens podria portar a l'aïllament. Ho continua sostenint, això? Ho continua veient pels contactes que vostè fa aquí a fora? Bé, això, com totes les coses, sempre estan dintre d'un context, no? Però sí que és ben cert que si no es fa, diríem, un camí ordenat i un camí d'ordenament jurídic, l'aïllament, com a mínim temporer, podria passar. Aquesta és una de les preocupacions que Europa, com s'ha estat advertint aquests dies, doncs quedéssim fora de l'eurozona, que no de l'euro, de l'eurozona i fora de, i en un procés de reincorporació a la Unió Europea. Aquesta és una de les preocupacions, suposo, dels empresaris, del que s'està parlant ara a nivell empresarial? Doncs sí, és una gran preocupació, perquè hem de recordar que nosaltres, per exemple, en xifres del juliol, no?, el tancament de juliol, les nostres exportacions de Catalunya, doncs un 61% estan dins del marc de la Unió Europea, el qual ens podria provocar un desconcert o una manca de marc estable. Hem de recordar el compromís de Schengen, hem de recordar moltes coses del moviment de les mercaderies, de les persones, dels reconeixements, de les homologacions. Bueno, hauríem de tindre molt clar, diríem, tot aquest ventall per no tindre una situació complexa que creés dubtes, i no solament als nostres inversors i als possibles que estem mirant, no? Hem de recordar que aquests processos amb un altre indret del globo ha tingut conseqüències de desplaçament d'empreses i de corporacions amb uns altres indrets. I nosaltres el que volem és atraure, diríem, inversions i que els nostres catalans empresaris també puguin, d'una manera natural i habitual, anar a fer inversions a fora. Però amb les xifres a la mà no es pot dir pas ni que estiguin marxant inversions, ni que n'hagin deixat de venir, ni que hagin deixat d'exportar. Foment del Treball té alguna dada que sigui preocupant en aquest sentit? Perquè les dades que són públiques indiquen que ha crescut la inversió estrangera durant el primer semestre un 42%. Nosaltres, precisament aquesta setmana darrera, hem tingut els 48 cònsols que estan a Catalunya, a Barcelona concretament. Uns són ambaixadors, altres cònsols generals, i és ben cert que hi ha un 40 o un 50% que deuen ser cònsols honoraris, no? Gent del país que, per una relació, la que sigui, està al consulat. Bé, les tres qüestions més habituals dintre d'aquest dinar que vam tindre el dijous estava, primer, diríem, a l'alcance de la reforma laboral i la millora de competitivitat. Dos, si era cert la recuperació econòmica. I tres, diríem, la encardenació de l'aspiració catalana, diríem, dins de la vessant dels empresaris. Però eren els tres punts, no n'hi havia un sol punt. És a dir, això per nosaltres és el que ha de ser. És molt important que continuem amb aquesta línia, i sobretot perquè jo el que volia era vendre a Catalunya aquests cònsols perquè ells a la seva vegada donguin una estabilitat i que tinguin coneixements del nostre camí. I va tenir la impressió que aquests cònsols els advertien de que el procés sobiranista de Catalunya podia entorpir el capital de vinguda cap aquí per invertir en noves empreses? Bueno, ells ara estan pendents de veure algun d'ells, no dic tots, però algun d'ells està pendent, ells estan demanant informes o opinions. Diu que l'any passat, l'any 12, li va ser més acusat aquest procés, perquè era el moment del canvi, era el moment al setembre, no?, diríem, del 12, i que poder per ells aquesta certa pressió s'havia minvat una mica, i això sí, també és important, però de totes maneres, lògicament, són els distribuïdors d'opinió i nosaltres els hem de mirar de conduir. Fins ara, podríem dir que fins ara nosaltres no hem detectat, que era la pregunta sí que em feies, nosaltres no tenim un indicador de que digui que ha marxat inversions. El que no sabem, si algunes inversions que haurien pogut vindre estan en stand-by. No és que estiguin rebutjades, no és que no hi siguin positives, sinó que potser tenen un moment de veure i de dir, bueno, doncs,
anem a esperar a veure com es posiciona aquest moviment. Però dia avui de que han marxat inversions o que hi ha un ratxàs del producte català en absolut, i la resta d'Espanya, menys quatre coses anecdòtiques de la temporada de Nadal, que cada Nadal passarà, perquè és un tema comercial d'aprofitament d'uns altres operadors dels productes de consum, que clar, doncs aprofiten doncs, per llançar algun missatge, i això ens hi passarà constantment cada Nadal. Vull dir que... Una última qüestió, tornant a l'inici de l'entrevista abans de deixar-lo marxar. El pacte fiscal, que el president Mas va deixar clar que li havien tancat la porta fa un any, vostè considera que seria una solució per sortir de la situació en què tenim? Seria una via raonable per segons Foment, per tirar endavant un encaix de Catalunya a Espanya en aquests moments? O hi hem fet tard? Nosaltres, el juny del 2012, el juny, o poder abans, no? Amb un acte que jo vaig comparèixer l'any 11 a l'escola d'estiu de Convergència Democràtica de Catalunya, en aquell moment a Sant Hilari de Sacalm, doncs nosaltres vam apostar per el concert econòmic que es deia en l'època del 1898, que era una demanda dels catalans de la reina regente, Maria Cristina. Doncs nosaltres, durant aquest any i mig, quasi ja dos anys, hem anat construint el nostre discurs perquè enteníem que era un camí integrador i era un camí de convergència en el sentit que podíem entrar-hi tots. I nosaltres continuem pensant que no hi haurà una bona resposta si aquesta manera d'incardinar la fiscalitat i que no n'hi hagi el greuge comparatiu i que figures com per exemple, doncs, diferències d'infraestructurals o diferències fiscals no siguin homologables. A partir d'aquí, aquell camí continuem pensant que té validesa, que el podem treballar amb ell, que podem treballar no restant els sentiments que pugui tindre el poble català, que nosaltres en absolut el voldríem descalificar ni el voldríem treure de context, però que en aquest moment donaria molta pau empresarial, per nosaltres seria molt tangible el poder trobar un pacte fiscal, una defensa enferrissada de la llengua i una representació institucional a nivell d'àmbit internacional, ens semblarien tres lògiques posicionaments que el que farien és viabilitat d'aquest procés i que serien bons. I creu que el govern Rajoy encara hi és a temps d'aquesta via? Si no està a temps, s'ho tindria de fer mirar, perquè és el camí més natural que pot tindre i d'una gran capacitat d'integració. Però el president Mas ja ha dit que aquesta via per ells ja està aparcada. Bueno, doncs llavors tenim un problema. Vostès ho han manifestat, que aquesta és la seva, malgrat que han dit clarament que estan a favor de que s'exerceixi el dret a decidir, però li han fet aquestes reflexions en privat? Bé, jo les poques vegades que el president em pot dedicar el seu temps són converses privades o com reflexions, i jo respecto molt la seva posicionament i considero que tenim un gran president de la Generalitat. Gaida Montellà, moltes gràcies per acompanyar-nos avui al Matí de Catalunya Ràdio. Que vagi molt bé. Moltes Fins una gràcies. Altra. Gràcies.